Aquest és el recorregut de 17 quilòmetres en forma de caragol que van dibuixar dissabte uns 250 atletes pels carrers de Lleida en una prova atlètica organitzada pel Club Trotallonàtics i la FECOLL. La sortida va tenir lloc davant de l'Institut Gili Galla, tot i que els participants podien elegir el seu inici en diferents punts marcats per l'organització. El nivell de forma que tingués poder vindre a fer aquest tros o el tros sencer. Se podien fer distàncies de 17 quilòmetres, de 8, de 6 i fins i tot de 2 quilòmetres. L'objectiu de la prova era mantenir un ritme còmode per a tothom, sense esperit competitiu, amb punt final al turó de la Seu Vella. He començat des del començament i és llargueta, però està bé perquè al no ser competitiva te ho passes bé, perquè no vas a patir. Nosaltres només hem fet 6 quilòmetres, però ens hem parat allà a Ricard Vinyes, hi havia un avituallament i després fins aquí dalt. 60 quilos de caragols van posar punt i final a la festa, que va permetre ajuntar esport i solidaritat en una jornada en què tots els beneficis aniran destinats a l'associació Aremi. Ara estem en el tema de fer la sala d'hidroteràpia i esperem que avui aquest sprint de la Trottocaragol podrem ja acabar, a veure si em pugui inaugurar i trobar-nos tots allí amb altres participants que també han col·laborat. Que la gent disfruti els caragols, disfruti de l'esport i entre tots aconseguim que Aremi tingui una mica més de solidaritat de Lleida a través d'una iniciativa que un any més ha estat un èxit i esperem que es pugui repetir molts anys. L'organització estima que es van repartir unes 800 racions de caragols entre tots els assistents.